Bon dia a tothom, soc en Sergi de Terrassa. Primer de tot agrair a Mobilitat que heu organitzat aquesta jornada perquè em sembla una iniciativa excel·lent aprendre de les experiències de tothom. I aquestes som les persones que tiren del carro a Mobilitat Terrassa, que ens hem ajuntat, som un grup de ciutadans i ens hem ajuntat perquè creiem en el projecte i hem dit això ho hem d'engegar a Terrassa. El Ricard, el Sebas, que estan per aquí asseguts, el Toni. Bueno, una mica l'històric del grup. Ens vam formar oficialment una jornada de Terrassa cooperativa, al novembre de l'any passat, per fer-ho una mica més oficiós i perquè creiem que té un gran benefici tant per les xarxes com per nosaltres. Ens vam adherir a la xarxa de cooperatives de Terrassa. Gràcies a això ens cedeixen un espai que podem utilitzar 2 dies a la setmana per reunir-nos nosaltres. A l'abril ens vam reunir amb Medi Ambient i Mobilitat de l'Ajuntament de Terrassa per explorar vies de col·laboració, com ells podien donar suport al projecte. I vam assistir a la festa del reciclatge de Matadepera, que de fet les fotos que veieu abans són allà, de la festa del reciclatge, per fer promoció de la cooperativa. I a principis d'aquesta setmana vam difondre i vam fer pública una enquesta als ciutadans de Terrassa i dels voltants de Terrassa. Per què això? Doncs quan ens vam juntar vam dir com comencem el projecte, i vam veure-hi tot el sentit a analitzar com es mou la gent de Terrassa i quines necessitats de mobilitat té, perquè la cooperativa pugui donar resposta a aquestes necessitats, perquè creixi i es formi de la forma que volen els ciutadans. Llavors, avui us explicarem els primers resultats de l'enquesta i com l'hem dissenyat. Primer de tot, dir que l'enquesta estava dirigida a ciutadans de Terrassa, òbviament, i de petits municipis del voltant, Vila de Cavalls, urbanitzacions tipus Les Fonts, per exemple, enfocada a mobilitat no relacionada amb el centre de treball o d'estudi habitual. Per què diem això? Perquè entenem que aquest no és l'ús d'un cotxe de mobilitat. Portar-te-la a la feina i tenir-ho allà 8 hores, 9 hores, no és el tipus d'ús que faran els usuaris. Llavors volíem treure això de l'enquesta i preguntar a la gent com es mou fora d'aquests recorreguts, d'anar a la feina o tornar a la feina. Llavors, amb quins objectius vam llançar aquesta enquesta? Doncs primer de tot, donar a conèixer la mobilitat a Terrassa i a les poblacions del voltant, identificar potencials socis per a la cooperativa, analitzar el potencial d'ús del servei al territori, és a dir, com s'utilitzarà i quan s'utilitzarà, detectar els millors emplaçaments pels vehicles del grup local i escollir el tipus de vehicles que necessiten els ciutadans. I ara el que exposarem és, de cada un d'aquests objectius, quines preguntes hem fet i com això ens ajudarà a complir aquests objectius. Que, per cert, ja tenim 104 respostes, encara segueix pujant aquest número, però en un moment no havíem de parar i analitzar una mica. Però bueno, tindrem una feina, després de recollir una mica més de respostes, tindrem la feina d'analitzar totes les dades, d'apurar-les i treure'n tot el suc. Llavors, amb l'objectiu d'identificar potencials socis per la cooperativa, vam preguntar directament si era soci o no era soci de la cooperativa a l'enquesta. Doncs està molt bé que 9,6 ens diguin que sí, que ja són socis, però el que és molt interessant per nosaltres a l'hora d'aconseguir més socis és, per una banda, la gent que diu no, però estic interessada en ser-ho, que és un 3,8%, la gent que diu no, però conec la cooperativa, podem fer un esforç de convertir aquesta gent que ja la coneix en socis i tota la gent que és un 60,6% que no la coneix. Què més vam preguntar en aquest sentit? Vam dir, anem a veure si almenys tenim la majoria de gent que està d'acord amb l'afirmació que esteu d'acord que el vehicle elèctric compartit però mobilitat més racional i sostenible? Doncs un 92 està d'acord amb això és així. Hi ha un 7,7 d'escèptics, però hem dit, ostres, a tota la gent que digui que està interessada en la cooperativa... Està bé, perquè el formulari aquest ja és aquí, no? Sí, continua, no, fort. Endavant. També vam preguntar, estaries disposat a substituir un dels teus mitjans de transport habitual, recordeu, en aquests trajectes que hem dit que no eren a la feina o de la feina, per un vehicle elèctric compartit? I és molt important veure que el 77,1% van dir que sí. Llavors això és una massa potencial per la cooperativa enorme. Endavant. Pel que fa a l'objectiu d'analitzar el potencial d'ús al territori,
van dir, bueno, si són trajectes fora de la feina, llavors què hi fan més, no? En aquests trajectes que no són anar a la feina o a la universitat? Doncs la majoria dels encastats fa la compra per la casa 2 o 3 dies a la setmana, va de compres, roba, calçat, menys d'un cop al mes, va a llocs d'oci, també, tipus cinema, centre comercial, també menys d'un cop al mes, i visita familiars dins i fora de la seva ciutat 3 o 4 dies al mes. Per què volem saber això? Doncs, home, per aquests usos més ocasionals, diguem de menys d'un cop al mes o 3 o 4 dies al mes, pensem que pot ser un bon cas per utilitzar un vehicle de mobilitat. Ja us dic aquí que l'hem agafat el que diu la majoria, no? Però el que podrem treure més suc és analitzar usos específics, perquè també em van preguntar necessites transportar material esportiu voluminós sovint o no? I hi ha alguna gent que sí, potser aquesta gent també seria el target d'una furgoneta elèctrica compartida, és a dir, podem treure molt de suc. Endavant. Quins mitjans de transport utilitzen i amb quina freqüència? Doncs la majoria, el 80,8%, cotxe privat, però per això estem aquí, per canviar aquesta dada, que l'utilitzen cada dia o quasi cada dia. El 66,3% a peu, que està molt bé, recordeu que un altre cop són recorreguts que no tenen a veure amb la feina. I el tercer mode de transport més mencionat és el de ferrocarrils de la Generalitat, amb un 38,5% que l'utilitzen menys d'un cop al mes. Alguna cosa ocasional que hagin de fer i necessiten agafar el tren. Seguim. Per detectar els millors emplaçaments, en què ens basarem per decidir això? Doncs hem preguntat el codi postal de tots els ciutadans que han omplert l'enquesta i això creuant-ho amb la pregunta de si substituirien un dels seus mitjans habituals per un cotxe elèctric compartit, diguem que podríem fer un mapa de calor. Això és il·lustratiu, no està basat encara en els resultats, però era una foto perquè us féssiu una idea de com podem utilitzar-ho. Llavors seria, doncs aquest codi postal hem detectat que ja és on hi ha més demanda, aquí una mica menys, una mica allò, no? Fem un mapa de dir, aquí hi haurà més demanda, llavors fem prioritat de tenir el punt de l'emplaçament i el punt de recàrrega allà. La realitat és, ara per ara, en la reunió de l'Ajuntament ens van dir ens limitem als punts que hi ha disponibles a Terrassa perquè no posarem punts nous de moment. Bueno, el dia que podem nosaltres dir doncs volem un punt aquí, doncs ja sabrem on. Endavant. I pel que fa al tipus de vehicle, la majoria ens han dit un cotxe elèctric i un automòbil convencional, el 79,8%, però, ostres, molt important, el segon vehicle més mencionat ha sigut una bici elèctrica. Per què no? La mobilitat al final és mobilitat sostenible, també pot ser bici elèctrica, moto elèctrica o cotxe. La moto elèctrica va ser el tercer vehicle més mencionat i la furgoneta elèctrica en l'últim lloc. Endavant. Llavors, algunes preguntes que ens ajudaran a nosaltres a partir d'aquí seguim el projecte, accelerar la implementació de la cooperativa de Terrassa. Doncs una pregunta va ser, estaries disposat a comprar un paquet d'hores per avançat? I estan molt repartides les respostes. Alguna gent ens va dir sí, només si em suposa un estalvi en el preu d'hores, en el preu per hora, que és el vermell, suposo. Altra gent ens va dir sí, si amb això contribueixo a que la cooperativa es desplegui més ràpid al territori, que és la visió més altruista, déu-n'hi-do, un 32,7 i un altre percentatge que ha dit doncs no. Seguim. I aquesta pregunta també és molt important. Preguntàvem, tens un vehicle elèctric i estaries disposat a compartir-ho a canvi d'ingressos? Així que, com és normal, la majoria no té un vehicle elèctric i no té previst comprar-lo, però aquesta dada per nosaltres és superimportant. 5 persones ja ens han dit que tenen un vehicle elèctric i estan disposats a compartir-lo. Ara la nostra feina serà, perquè també voluntàriament podien deixar el seu correu al final de l'enquesta i molta gent de fet ens ha deixat el seu correu. Doncs la nostra feina a partir d'ara serà contactar aquestes persones que tenen un vehicle elèctric i el volen compartir, veure on és el vehicle, si seria accessible i des d'aquí treballar per ja tenir un primer vehicle. Després ens han dit també no, però estic planejant comprar-ho i no m'importaria compartir-ho, que és un percentatge que està bé també, 8,6%. I crec que fins aquí els resultats que hem anat recollint. A partir d'ara, doncs, com us deia, tenim la gent que ja té un vehicle elèctric i el vol compartir. També vam preguntar si coneixien empreses
per contactar-les que estiguin interessades en comprar un vehicle i compartir-lo. Ens van mencionar 3 organitzacions, amb una d'elles, que és una cooperativa a Terrassa, ja tenim contacte i estan esperant allò l'oferta, el pressupost pel leasing del vehicle elèctric, i 2 empreses més que contactarem. I també tenim idea de presentar aquesta enquesta a l'Ajuntament de Terrassa, ja que estem en converses amb ells i ens hem reunit ja. I a partir d'aquí seguir fent difusió de la cooperativa i esperem tenir el primer vehicle aviat, que en tenim molta més de Rubí. L'enquesta com l'heu feta? O sigui, mitjançant una pàgina web? Sí, i com heu fet difusió? Google té una plataforma gratuïta per fer formularis, però que també es pot utilitzar per fer enquestes. I això nosaltres ens vam posar a dissenyar les preguntes i a passar-les a Google Forms i des d'allà es fa difusió. He de dir que vam començar a fer difusió per les nostres xarxes socials, però alguns mitjans locals de Terrassa van fer, o hem sortit a 2 mitjans locals de Terrassa que han dit que està en mobilitat, està explorant les necessitats de mobilitat, etc. Però fem replicable totalment. Sí. Open source, replicable. Exacte, que si hi ha gent aquí que vol fer el mateix o vol replicar una altra població, encantats. Està disponible o no només demanar? Nosaltres us l'enviem. Perquè totes aquestes presentacions estaran a live o alguna cosa? Quan al finalitzar la jornada us les compartirem totes. I a nivell de l'enquesta, potser des de l'equip en podem fer una genèrica que després la podeu adaptar. Són interessants. Clar, aquest és el paper una mica de Mataró, oficines centrals, és justament recollir totes aquestes bones pràctiques i fer la manera de compartir-ho. Nosaltres no hem estat parlant a nivell intern de fer-ho amb una eina open source, que és una eina per fer enquestes, i això no hi hauríem parlat, però clar, és el típic dilema que ens trobem de Google és el fàcil, és el que tenim tots a un clic, i l'open source és el que ens empodera, però hi ha barreres. Llavors aquí hi ha un debat. Nosaltres internament, a nivell de la cooperativa, hi ha coses que utilitzem de Google i tot el que podem empoderar-nos ens empoderem. Però sí que creiem que des de la central hauríem de treballar per treballar